Bon dia, conillets! Bon dia, elefants! Com esteu? Ja portem dissabte, diumenge, dilluns, dimarts i dimecres. 5 dies a casa. Però bueno, no passa res. Anem a fer un experiment que varen fer els elefants a classe, però no ens va eixir molt bé, ¿vale? Què necessitem? Necessitem anar a la cuina i agafar un ou, un got, si pot ser que siga transparent, ¿vale? I vinagre. Dona igual que siga de poma, que de vi, que del que siga. Bueno, de Mòdena no. De Mòdena no. I un ou, a veure, un ou. Vale? Pues vinga, vos espere. Aneu, que vos espere. Vinagre, un got i un ou. Vos espere. És per a fer un experiment, ja que mentrestant, mentre que aneu a per l'ou, el vinagre i l'oli, vale? Per a que sapiau que és un experiment que anem a fer a casa i a veure què passa. També necessitarem, per cert, un foli, ¿vale? Per anotar el que va passant. Necessitarem l'ajuda dels nostres pares i si no sabem escriure, no passa res. El dibuixem. Dia 1, dia 2, dia 3, dia 4, dia 5, dia 6 i dia 7. ¿Vale? Ja esteu? Vinga. Tenim l'ou? Sí o no? Tenim l'ou? Un ou. Si és blanc tampoc passa res, o sea, del color que siga. Un ou de gallina, ¿vale? Un got transparent i vinagre. Jo el tinc de poma. Vosaltres el que us siga, ¿vale? Vale. Us torno a esperar. Conte 3. Una... Una i mitja... Dos... Dos i mitja... I a la que va de... 3. Ja estem així. Vinga, agafem el got. ¿Vale? Agafem el got i tirem. Mireu, més fàcil. Anem a posar l'ou amb molta cura. Ai, la mare. Ahí. I ara anem a tapar-ho tot amb el vinagre. Un poquet més. Un poquet més. I un poquet més. Fixeu-vos bé la mida, ¿Vale? Cobrís tot l'ou. Anem a deixar-ho a part, ¿vale? En un puesto on puguem nosaltres veure'l, i anem a deixar-ho. Anem a agafar el paper i un llapis o un boli, ¿vale? Anem a veure què trobo jo per ací. Mira, un llapis. Un llapis i una goma per si m'equivoque, ¿vale? I anem a escriure dia 1. Dia 1. 1, o primer, ¿vale? Què passa amb l'ou? Anem a veure. Que la Q, la U i la E. Un huequet. Sa amb
low. Vale. Què passa amb low? 1, 2, 3 i 4 paraules, vale? 4 paraules. Què passa amb low? Què hem fet? Hem posat un got, anem a escriure got, vinagre, i què més? I un o, una paraula molt fàcil, o i la u. Dia 1. Vale? Tenim que escriure això. Està clar? I el got amb l'ou i el vinagre. I anem a deixar-ho reposar. Ja està. Demà tornarem a mirar-ho, a veure què ha passat i anotarem el que ha passat en el dia 2. Avui estem al dia 1 i només podem mirar i callar, perquè ara som investigadors, ¿vale? Un beset. Adeu. Adeu.